Els pastissos, els llibres i les roses de Sant Jordi ja estan preparats per ser els protagonistes dels pròxims dies de festa. També cal destacar que dilluns és el dia de Sant Marc. La ciutat renova el vot de poble pujant a Caral i saborejant una tassa de xocolata desfeta. Ramon Camps i companyó, un veí de Bagà que va emigrar a França buscant oportunitats, presenta un llibre anomenat Memòries, la integració d'un emigrant. Camps va aconseguir el respecte dels seus veïns i fins i tot va ser regidor a la ciutat de Mulhouse. Totes les festes i activitats culturals de Setmana Santa queden concentrades entre divendres, el cap de setmana i dilluns. Demà divendres a Berga es fa el Via Crucis a les 8 del matí, que surt de l'església parroquial de Berga. La processó de Sant Francesc aquest any s'ha suspès. Dissabte se celebra el Dia de Sant Jordi, on els llibres i les roses agafen protagonisme clar durant tot el dia, però especialment al matí, amb les parades de venda de roses i llibres que s'instal·len en diferents places i carrers dels pobles del Berguedà. Cal destacar la parada de la Llar Santa Maria de Caral, que serà present a la plaça de Sant Joan. Diumenge a la 1 del migdia, cantada de caramelles pels carrers de la ciutat i pobles del Berguedà. A la plaça de Sant Pere, després de missa, actuació de les diferents corals. Les mones de Pasqua ja són els aparadors de les pastisseries, però abans de menjar-les, dilluns al matí es farà el vot de poble a Caral, pel dia de Sant Marc. A 9:15, aplec a les Tres Creus. A 9:15, inauguració de la reforma de la cova. Tot seguit missa i després repartiment de la xocolata amb l'assistència del bisbe de Solsona, Xavier Novell. Hi haurà servei d'autocar a 9:15 del matí i a 9:15. Un vaganès ens explica a través del seu llibre Memòries, la integració d'un emigrant, la tasca portada a terme per guanyar-se el respecte dels veïns que van portar-lo a ser, fins i tot, regidor de la ciutat on vivia. El llibre l'ha escrit Ramon Camps i companyó. L'any 1950 va emigrar buscant noves oportunitats a França, un país que el va acollir i li va donar aquestes oportunitats. Ell les va agafar i va integrar-se de manera clara, entrant a formar part de diverses associacions, col·lectius i moviments, aconseguint representació política a la ciutat de Mulhouse, de 110.000 habitants. Camps explica que ara, a Espanya, la immigració es veu com una cosa dolenta, però els 50 i 60 foren els espanyols els que van emigrar a l'estranger. Per ell, el racisme existeix, segons els comportaments de les persones que emigren. Si t'adaptes al lloc on vius, no hi ha diferència. El llibre Memòries, la integració d'un emigrant, es pot trobar a la llibreria Els Barrufets del carrer Raval de Bagà.